Les empreses més riques del món són 5 grans plataformes digitals: Apple, Google, Microsoft, Amazon i Facebook. Això és irracional, perquè quina ocupació crea Facebook? Quina ocupació creen Daimler, Siemens i BMW juntes? O sigui, el mercat financer està finançant projectes que tenen un component, sí que tenen un component tecnològic, però són altament especulatius i molt poc intensius en generació d'ocupació. I el mercat financer s'està anant cap aquí. En termes d'empresa o de direcció estratègica, això és un món VUCA, volàtil, incert, complex i ambigu. Un món en el qual les coses canvien molt ràpidament, són incertes, són molt complexes, no s'arriba mai a entendre. El primer que mor és la capacitat de planificar. Heu sentit parlar de la carn artificial? Hamburguesa sintètica és una hamburguesa que es desenvolupa des d'una cèl·lula mare en un laboratori sense la vaca, sense la vedella. Genèticament és idèntica. Però amb un conreu cel·lular, amb un circuit tancat d'aigua, li vas posant nutrients i creix l'hamburguesa. No hi ha vaca, no hi ha costos mediambientals, no hi ha granges, no hi ha deforestació al tercer món, tampoc hi ha ocupació, es destrueix tota la cadena de valor i només hi ha un laboratori. Us imagineu el que això pot significar? Hi ha algunes veus que proposen solucions. Per exemple, es parla molt de la renda bàsica universal. Molta gent s'ha postulat com, escolta, o donem una renda bàsica universal o hi ha una revolució global. Jo em postulo, jo crec que caldrà una renda bàsica universal. Ara és populisme dir per demà, però a 30-40 anys vista crec que serà possible i necessari. Jo he tingut moltes crítiques, vaig publicar un article a La Vanguardia sobre això i he tingut unes crítiques ferotges, no? Gent que em diu, home, la gent no treballarà més. Els estudis que s'han fet diuen sí, és veritat, hi haurà un 25% de la població que dirà, hosti, que bé, em quedo a casa jugant al Play. Però aquesta gent ara ja no són productius. Per tant, fora de l'economia. Les empreses seran més productives sense ells, probablement. Hi haurà gent que dirà, hosti, tinc els meus mínims garantits, puc emprendre i fer allò que volia fer abans, que mai he pogut fer. Per tant, fomenta la innovació. No podem imaginar escenaris de futur amb les restriccions del passat. Hem d'imaginar que serem capaços de crear molta més riquesa. I aquí està el repte. Quan parlem de l'economia del coneixement, d'avançar cap a un país innovador, hem de fer els deures. Moltes gràcies.